5, 4, 3, 2, 1. Va, 200 més, QD, 90 per. Deu a 60 dins. Ras, 60 més. Amb ras, no, 106, QD, tanca 8. Atenció, frena poc, 40 per. 73, a sobre. 40 per, passant del soroll, vinga. 40 per, frenar, tanca tard, 42, de sobre. 50 i... 95, tanca 8, poc i inestret, per 7 de max just, surt 10 a 50, obrir poc, 7 de max just, surt 10 a 50, obrir poc, 9 a 30 per, 7 de estret, per 6 a poc i 20 mid, 7 de just, acaba nips, 150 més. 9 de max contra 8 a max, poc i contra 7 de max, i Cuba frenar per 4 de estret, 40 mid. Tanca 53, as, in, vini, 6 de in, profund, surt QA, 50 final, QA 40 per, no, 74, QD, tanca 43, just, estret, 40 mid, 53, a, poc in, sobra, vinga, 90, obrir, som-hi, 9 a 40 per, 42 de, out, estret, vini, 6 a max, per, 42 de, estret, i 42 a just, sobre, 70 dins. Vinga, tio. 5 de estret i 7 a max, poc in, per 5 de estret. 20 per 52 a 20 final, 6 a poc in, nips, 70 més. 54 a poc in, 150 més. Tanca tard, 53 de poc in estret contra 7 a max, poc in, 50 per. 50 per 6 de out per 4 a poc in. Vini. QD 30, obrir poc. 7 de 20 per 52 PA. 60 mid. Tanca 6 de Vini. 8 a poc in. 30 per 7 de max poc in. I 84 a tanca 72 poc in. 20 per 6 PD max. Sobre llarga. Atenció, 60 obrir. No, 94 QD. Tanca 6 P. Atenció, frena. 30 per 4 a sobre poc. 60 obrir. 62 a quasi estret, 20 mid. 52 P de just, sobre, 150 fora. 6 de poc in, sobre poc, 60 dins. 60 dins, frena, 4, 42 a, sobre poc. 80 canvia mid. 83 de tanca, 7 P max, poc in, sobre, 70 fora. 9 de poc in, 60 dins. 6 ajust per d'hora, 5 de poc in estret, 40 obrim, sac 9 de frenar 20 per 4, sac 9 de frenar 20 per 4, 30 i 7 de poc in, 40 obrir poc, 7 de just estret, 20 per 7 PA max out, 200 més. Passant ras 6 a poc in sobre poc, 50 i passant ras 5 a poc in sobre poc, 50 i 9 de nips, tira 100 més. Passat ras, flat QD, 180 més. Frenar poc, 83 a poc in. Atenció, 40 per, tanca 7D. Atenció, 40 per, tanca 7D, 80 a canviar. Doble, atenció, frenar, tanca mica tard, 5 just, estret. Frenar 20, busca meta, 32D, tanca 2 just, estret. He fet una dècima millor, 3,55.